Hòstia, te'n recordes de la ràdio, tio? Sí, clar que me'n recordo. Hòstia, fèiem unes tertúlies molt ben parides, Sí, molt divertit. Vam crear una comunitat molt xula, però clar, això queda molt lluny. Tio, però ho podem recuperar. Què va? Sí, home, sí, els dilluns, a les xarxes. Impossible. Va, home, va. A partir de dilluns vinent tornen les tertúlies esportives al Berguedà. Les farem aquí, al Bartucci de Berga, cada dilluns al matí, i vosaltres les podreu recuperar a partir del vespre a entreribals.cat. I aquesta setmana comencem bastant forts, amb la Ultra Pirineu, un dels esdeveniments més esperats de l'any. Sí, una de les grans esperances Ivan Camps que no hi serà, però qui sigui que hi serà Clàudia Sabata, la guanyadora l'any passat de la nit Pirineu, amb la qual haurem d'esperar a revalidar aquest títol. I a banda de l'Ultra Pirineu, recordem que des de fa setmanes ja hi ha els resultats de futbol de les lligues oficials de la comarca a la nostra web, i al llarg de la setmana s'hi aniran incorporant els altres esports. Recordeu, cada dilluns al matí al Bartucci, les tertúlies del Berguedà, i al vespre a entreribals.cat.